Intervenció. Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Bé, nosaltres recolzarem esta moció. Per posar-nos un poc en situació, el que va fer el govern o el que va aprovar el govern del Partit Popular el passat 30 de novembre de 2012 foren principalment dues coses. En primer lloc, no actualitzar amb l'IPC les pensions de l'any 2012 per a mantenir el poder adquisitiu dels pensionistes, quan els pensionistes ja havien adquirit aquest dret que havia començat per llei a adquirir-lo des del dia 1 de gener del propi any 2012. Això vulnera l'article 9.3 de la Constitució, el qual consagra el principi d'irretroactivitat de les lleis no favorables o restrictives per als individus. Això d'una banda. I l'altra cosa que van aprovar va ser suspendre el dret a la revalorització de les pensions en 2013 i substituir-lo per un increment únicament discrecional. Això també vulnera l'article 33.3 de la Constitució, que disposa que ningú podrà ser privat dels seus béns i dels seus drets. I a més, com bé ha apuntat Lorena i com bé ha apuntat Pere, ho varen fer mentint. Ho varen fer mentint perquè varen estar 3 mesos dient que sí que anaven a revaloritzar les pensions i fins i tot arribaren a votar-ho en el Congrés dels Diputats. Probablement la raó és que s'apropaven les eleccions a Galícia i a Catalunya. Però amb tot això, el PP ha aconseguit una fita històrica que no s'havia produït mai abans en la història democràtica espanyola. I és que els grups parlamentaris del PSOE, de Convergència i Unió, del PNV, d'Esquerra Plural i d'UPyD no només s'aunaren per a votar en contra d'aquest decret o d'aquesta decisió, sinó que a més hagin acordat anar conjuntament al Tribunal Constitucional per a demanar-li que obligui al govern de Mariano Rajoy a restituir el dret que la Constitució reconeix als pensionistes. Gràcies. Molt bé, gràcies. Sí, té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Jo sí que me rasgue les vestidures. Me les he rasgat moltes voltes. Quan el meu partit ha fet coses en les que jo no estava d'acord. I en este plenari ho he dit centenars de vegades. I si me trobara a Zapatero pel carrer, li ho diria. Li diria que això no ho tindria que haver fet. I li diria que no tindria que haver congelat els salaris als funcionaris. I li diria que moltes coses que va fer se va equivocar. I crec que maldita sea va ser l'expressió que utilitzà Rubalcaba en el Congrés en el debat sobre el Estado de la Nación. Maldita sea que lo hicimos o que no lo hicimos. Sí que ens rasguem les vestidures als socialistes quan les coses no les fem bé. Però vostès defensen lo indefensable perquè van a piño fijo. A piño fijo, a defensar lo que facin, facin lo que facin. I quan el senyor Zapatero va abandonar el govern de l'Estat, en el fons de pensions hi havia 70.000 milions d'euros. El que està quebrat és el que no té res i per tant no pot pagar. Per tant, quebrats no estàvem. Hi havia 70.000 milions d'euros. Però com sabia que la resposta del Partit Popular anava a ser això, m'he portat un esquema perquè vegin la diferència de lo que va fer el PSOE i de lo que ha fet el PP. De per què el PSOE no va vulnerar la Constitució i per què vostè sí. Anem a veure. Amb el govern del PSOE l'any 2011, tots els pensionistes varen rebre, tots absolutament, varen rebre la paga de desviació de la inflació de l'any 2010, que ascendia a l'1,3%. Amb el govern de Rajoy, la del 2012 no la van a cobrar. Amb el govern de Zapatero, aquesta actualització amb l'IPC es va consolidar en les pensions de l'any 2011, com a dret que ha generat i adquirit en l'any anterior, en el 2010. Amb el govern del PP això no es consolida. Amb el govern del PSOE no es van congelar les pensions, es van congelar les pensions no mínimes. Les no mínimes. Les mínimes sí que es van revaloritzar un 1%. Però el govern va anunciar la suspensió del dret amb quasi 7 mesos d'antelació abans que això s'aprovara, per a no vulnerar l'article 9 de la Constitució que els he dit abans. El govern del Partit Popular ho va dir en novembre de l'any 2012, quan el dret ja havia estat generat des del dia 1 de gener de l'any 2012. Per això el Partit Popular sí que vulnera la Constitució. I, algunes dades de tot el mal que va fer Zapatero. Durant els 7 anys de govern de Zapatero, la pensió mínima de jubilació a Espanya va pujar un 46%. Durant els 7 anys de govern de Zapatero, la pensió mínima va pujar un 46%.
I la pensió mitjana de jubilació va pujar un 40%. Amb tot, més enllà de les pujades d'aquest període i de tot això, el poder adquisitiu, que al final és el que compta, el poder adquisitiu dels pensionistes mínims, va pujar un 26%. Zapatero va aconseguir que el poder adquisitiu dels pensionistes mínims augmentara un 26%. I certament, l'any 2011, i per la congelació aplicada aquest any, les pensions contributives van perdre un 1,2% de poder adquisitiu. Però en les dues legislatures, la mitjana del conjunt de les pensions mínimes i contributives van millorar el seu poder adquisitiu un 6,3%. Per tant, ni és de veres que no hi havia res al fons de la Seguretat Social, ni és de veres que això ho va començar Zapatero. El PSOE no va vulnerar la Constitució i el Partit Popular sí. Gràcies.